Benvinguts i benvingudes a les lletrades. Nosaltres som la Núria i l'Helena i ens ve molt de gust crear aquest espai de debat al Tot Plegat. La idea va sorgir un dia tot parlant que ens vam adonar que els nostres sectors professionals tenen més a veure del que ens pensàvem. La Núria es dedica al sector social, concretament gestiona temes de polítiques migratòries, i jo ja fa uns anys que treballo en el món del llibre i concretament al sector editorial. I ens venia molt de gust crear un espai de debat entorn dels llibres, però també anar una mica més enllà del que entenem com a crítica literària. Exacte, i diem d'entrada perquè no precisament t'ha d'agradar llegir per poder entendre i disfrutar aquesta secció. Llavors, no farem cap càtedra sobre literatura ni tampoc donar lliçons sobre el que és correcte i no és correcte, que precisament va d'això aquest programa, sinó poder donar diferents visions al que és la lectura i a com gaudir-la i disfrutar-la, donar-li una visió una miqueta més global i social, no? Exacte, sí. El que farem a cada programa serà a partir d'un llibre en concret, a partir del qual el que farem serà desgranar diferents temàtiques socials que ens preocupen i que nosaltres en el nostre dia a dia comentem i que ens ve molt de gust poder compartir també amb tots vosaltres. Exacte, de principis ja comencem dient que potser l'Helena no la coneixeu, però jo el dels filtres no ho porto gaire bé, llavors intentaré posar-ne algun perquè he madurat, però tampoc en excés, o sigui que intentem fer-ho amb una mica d'humor, però també cuidar una mica la llengua, no? Exacte. Bé, i avui, per començar, el que farem serà parlar-vos d'aquest llibre que es titula Les nenes que llegien al lavabo. És un llibre que va escriure Sebastià Portell i que es va publicar fa més o menys un any i l'edita Ara Llibres. Bé, en Sebastià, per escriure aquest llibre, que és un assaig, que això no ho he dit, és un assaig i també amb pinzellades autobiogràfiques, el que fa és reflexionar sobre l'escriptura i la literatura, sobre els cànons, sobre les normes establertes en aquest camp, i el que volem és transportar una mica aquesta idea de lleis, de normes que governen el nostre dia a dia. I us volia fer una pregunta, penseu-hi un moment, 5 segons. Núria, tu també ho farem, aquest exercici. Quan va ser l'última vegada que vau llegir un llibre per gust? Perquè us venia de gust, no? Que no fos una cosa imposada. Jo haig de dir que fa molt poc que he reprès aquesta lectura per gust, perquè amb la universitat i tot això que era obligatori haver d'accedir a certes lectures. Llavors, fa relativament poc m'he reconciliat amb la lectura d'oci, de gust. No ho sé tu. Sí, a veure, jo també, justament jo en l'adolescència no és que fos gaire lectora, després va venir a la universitat i també acabes llegint una mica pel que toca, no? I ja de fa uns anys, sobretot quan vaig començar en el sector, he reprès aquest hàbit i m'agrada moltíssim, no? I comparteixo lectures amb altres persones, però bé, també m'he adonat que hi ha aquests cànons, aquestes normes, i que no sempre amb la lectura ha d'estar tot regit, i una mica és això del que parla en Sebastià Portell, reflexionar sobre realment llegir coses que ens vinguin de gust, que no ens faci vergonya agafar un llibre en concret, sinó que ens hi llancem, sense cap mena de mania. I hi ha una paraula clau, crec, que és molt important definir, per si algú encara no li ha quedat entesa, que és la paraula cànon, en diferents vessants, però exactament què és un cànon? Sí, a veure, els cànons, jo ara us llegiré una definició que fa ell de cànon en l'àmbit literari, d'acord? Però que si penseu la podeu extrapolar a altres àmbits i sectors socials. Començo. Ell defineix el cànon d'aquesta manera. L'edificació d'un cànon, doncs, en la mesura que pretén establir un mapa de regles i de límits, de paradigmes i de models, és una pràctica conservadora en essència. Equival, segons com, a definir un passat imaginat. El que es conserva és el que es perpetua, el que pot arribar a llegar-se a les noves generacions. El problema rau, però, en què se'n fa d'aquesta definició, d'aquest etiquetatge, i fins a quin punt se n'assumeix el caràcter de construcció. És que és molt fort, perquè al final un cànon és una guia que t'has de regir per ser socialment, en aquest cas, acceptat. Llavors, no hem decidit exactament què és aquest cànon. Tu has decidit què rau dins d'aquest cànon? No, jo tampoc. Ningú, i encara no sabem qui ni per què es decideix aquesta construcció de cànon.
Llavors, és molt fort que tot i no saber-ho hi accedim per ser socialment acceptats. És molt complicat. Sí, i sabent que a més hi ha unes normes, que a vegades volem anar en contra d'aquestes normes, al final hi ha com una marea que ens porta, no? Que ens arrossega a tot això, no? I això passa tant en el món dels llibres, que justament és un món que penses que la gent hi ha aquesta cosa cultural que sembla que no pugui ser, no? Que et deixis arrossegar, i justament això passa, no? Exacte. De fet, la definició estricta de Pompeu Fabra és en masculí, a més, cànon, sí. En masculí, però que el cànon està superfort en la vessant femenina, no? I diu exactament, el defineix com a regla o llei general, principi que governa el tractament d'aplicació d'alguna cosa. Llei, rígid, governa, vull dir, i encara nosaltres no hem votat això, per molt que el governi. Llavors, és molt difícil d'entendre, però alhora molt fàcil d'assumir-ho sense ser conscients. Exacte, totalment. Llavors, és molt més difícil d'entendre aquest concepte de cànon si anem posant plus, no? Un plus de cànon de bellesa, que això és un meló que s'hauria d'obrir en un altre moment perquè és molt extens, no? L'estereotip de persona ideal socialment acceptada és alta, prima, cintura estreta, cabell llarg o no, que això ja va canviant, no? Però és un cànon de bellesa pulcre i exactament concret. Llavors podem establir-ho també en un cànon social. Feina fixa, que això els pares i mares ho diuen molt, feina fixa indefinida, no? Que et permeti tenir una casa amb jardí, gos, si pot ser, fills, 2, no 1, piscina, nen i nena, piscina. Vull dir que això, si ho anem separant, són ja debats individuals, però és tremendo el que estem sotmesos només per un tema d'acceptació. Llavors, estem una mica aquí per intentar debatre o fer reflexionar sobre us n'havíeu adonat que estem regits per absolutament tot això. Tu estaves al cas? Sí, de fet és una cosa que penses sovint, no? Dius, i a més ara tu i jo que estem en aquesta edat, que tenim 30 anys, no? Que veus la gent del teu entorn, que ara es casa, té fills, es compra la casa, i malgrat que tu sents que potser no és el que vols, t'acabes sentint malament i arrossegant una mica, no? Per on va el ramat, i costa molt anar contracorrent. Completament. De fet, parlàvem, no?, amb molta gent, que a mi m'agraden aquest tipus de pel·lícules, per exemple, no? Sí. Però si tu agafes i poses el canal, no ho sé, el típic Antena 3, no?, de pel·lícula de les 4, que és home busca dona, dona no es vol enamorar, dona al final marxa, la va buscar, tot és molt concret i tot és estipulat. Exacte, i on es regeix. Les novel·les més venudes per adolescents són aquest tipus. Sí, totalment. Llavors, és molt concret el tipus de vida socialment acceptada que has de tenir. Sí, i de fet, ara que has parlat de novel·les, m'has fet pensar en un tall de plats bruts, que hi ha una escena, no?, que apareixen tots els personatges, que crec que més o menys ja tots els situeu, no?, en què es retreuen un a l'altre com pot ser que no hagis llegit un llibre en concret, no? Es veu doncs aquesta cosa en la lectura, no?, una mica el que tracta en Sebastià en el llibre. Exacte. I de fet, acaben mentint. Exacte, sí, sí. Acaba mentint per ser socialment acceptat pels seus amics. Sí. Si us sembla bé, anem a posar el vídeo, aviam què us sembla, i així també reflexionar una miqueta sobre què en traiem del final d'aquest tall. En el món cultural hi ha un cert elitisme que jo crec que aquí s'ha pogut veure molt clarament, no? Perquè és, ostres, no has llegit Ulisses? Dius, ostres, doncs i què? Doncs jo fins fa un mes no havia llegit 100 años de soledad i no s'ha mort ningú, no? Vull dir que al final, en el món literari passen aquestes coses, no? També hi ha una cultureta, no? Hi ha com una figura també establerta que et fa sentir inferior, no? I és el que anem comentant, no? Que això passa en la cultura, passa en la música, per exemple, no? Ara parlarem d'altres temes, no? A l'esport, tot això ja ho anirem comentant, no? Però que és aquesta, com aquest llindar, no? Com una jerarquia que et fa ser més o menys acceptat. Que fins que no passes aquell llindar no pots tenir ni opinió pròpia vàlida, no? Exacte. De dir, bueno, si no he llegit això, què m'ha de recomanar d'altres coses, no? Però és que ho pots fer exactament igual o millor sense potser haver llegit els clàssics, o si més no haver trobat l'espai per llegir els clàssics. Totalment, no? Sí, i tant. Doncs anem a canviar els exemples sobre altres temes extrapolables de l'acceptació social, que pot ser, per exemple, els temes d'actualitat, no? La Covid, la guerra actual i altres temes
que no sé en quin moment hem pensat que érem viròlegs, que érem sociòlegs, que érem, no ho sé, politòlegs. Vull dir, tenir una opinió està bé, i si no la tens, està bé també, perquè segurament si la tens a ulls d'altres és no correcte també. No ho sé, com ho has viscut tu? Sí, això és interessant que ho diguis, perquè també m'he adonat, i sobretot passa a Twitter, no? Que tothom ha de tenir una opinió de tot el que passa, no? I és el que dius tu, està bé no saber d'alguna cosa, no? Inclús, a vegades, quan vols demostrar que saps d'allò, potser t'estàs fotent de peus a la galleda i no val la pena, no?, entrar en això. Llavors, també està bé poder dir lliurement, doncs, ostres, no sé què opino d'això, encara no tinc una opinió formada. Jo, per exemple, la guerra que hi ha actualment, Rússia-Ucraïna, doncs, no tinc prou eines per poder opinar amb fonament, perquè o potser no m'he informat prou, o simplement no has volgut opinar. O no tinc, sí, o no em vull posicionar perquè, no sé, mil coses, no? I també està bé, doncs, poder tenir aquesta tranquil·litat de... No és que no t'importi, perquè no és que passem d'això quan no tenim opinió, sinó que simplement poder no estem preparats per dir-la, no? I no passa res. I no passa res. Exacte. Si això ho extrapolem també a la televisió, que aquest és, crec que, un dels temes que hem rigut més, perquè les frases les hem dit una, l'altra una, absolutament tothom ha dit aquesta frase de jo no miro aquest tipus de programes, és que em sembla... és perdre el temps, no? I jo ho miro per l'estudi de les persones, no? L'experiment social, que dius, sociòleg, felicitats, vull dir, no ho sé, mira la Isla de les Tentaciones tampoc et dona aquesta carrera, però vull dir, si el programa és una merda, però és la teva merda, vull dir, endavant, si vols consumir merda, endavant, perquè jo ho he consumit, vull dir, nois, s'ha de dir, jo he consumit aquesta merda, però és la meva, i no passa res, vull dir, jutgem fins i tot no mirar el 30 minuts cada diumenge o exactament quan es faci, no? O en el seu moment els nostres pares l'informe setmanal de TV1, doncs potser no cal, no? També podem veure això. Sí, i que no ens faci vergonya dir-ho al final. Exacte. I per què no ho diem? Per vergonya. Exactament, vergonya què? Perquè no estem matant a ningú, vull dir, tu a casa teva te poses la teva manta per mirar qualsevol cosa, i si aquesta és la Isla de les Tentaciones, doncs perfecte. També és veritat que està bé no perdre la perspectiva i ser conscient de que potser allò realment, aquell contingut, no t'està portant res més que oci, no? Però bé, també està bé, no? Poder estar al sofà sense haver de pensar els valors que t'aporta. Doncs mira, simplement ho miro perquè em ve de gust aquesta estona amb les meves crispetes i ja està. Exacte. També és extrapolable a les xarxes. Ui, aquest és un meló ja que podríem estar... Aquest és el meló de l'Helena. El meló que porta temps cultivant per treure'l. Sí. A més, que les xarxes socials ja han sortit en algun moment. És un món tòxic, realment, si no se sap gestionar. Especialment Instagram, món d'aparences, bé, això que dèiem, no? Ara et mostra algú que es compra una casa, ara tenen un fill, no? Tu t'acabes emmirallant, no?, amb aquestes persones, i ja no només amb les que estan potser en un mateix nivell adquisitiu que tu, ja passem a persones amb influencers, no?, de moda així, que bé, les acabes veient i acabes pensant, i per què jo no puc tenir això? I tot i ser conscient que potser no és el que a tu t'agrada, acabes caient en aquesta trampa, no? De voler aparentar i de voler tenir, no? I més, i més, i més, perquè les xarxes t'aporten això, a voler més. I ens estem resistint a dir l'exemple que vam posar quan preparàvem aquest programa, però crec que els joves i les joves segur que ens entendran. L'exemple i el fenomen Maria Pombo. No? És una persona que no té res a veure, per exemple, amb els valors de l'Helena i amb els meus, però és que no podem parar de consumir-la. No podem parar de consumir-la. Jo, des que la segueixo, per exemple, a Instagram, i l'Helena no, però la consumeix igual. Vull dir, no entenem exactament quina és aquesta potència que genera, que no ens vinculen absolutament res, però com que és la vida ideal que se'ns ha venut des de generacions ancestrals, vull dir, la consumim, tot i que sabem que mai serem allò. Perquè ni ho volem, de fet, no. Exacte, per valors és totalment contrari. És que tenim, és una noia molt patriòtica, ja té un fill, viu de la vida de les xarxes, és moda, és cànon de bellesa completament, i nosaltres ens l'estem mirant des de casa com, bueno,
no acabem d'entendre per què, però ho consumim, no? I una mica passa això a xarxes. Tu comentaves que el món editorial a xarxes i el món llibre també és molt curiós. Ui, sí, de fet, jo personalment tinc un Instagram on faig ressenyes literàries, recomanacions de llibres, i és cert que comences això amb l'objectiu de compartir i s'acaba convertint també en una cosa de buscar likes, a veure si faig la foto bonica, a veure quanta gent arribaré, col·laboracions amb editorials, i a mi m'ha passat això, he caigut en aquesta trampa fins que un dia dius, ostres, realment estic perdent l'objectiu i el nord pel qual jo vaig començar a parlar de llibres, no? I et deixes emportar per les novetats, bé, és una mica, és el que deia al principi, no? Que sembla que el món de la cultura i del llibre estigui allunyat de tots aquests cànons i normes, però hi són també. I una mica és el que diu en Sebastià, de fet reflexiona concretament de tot això en aquest assaig, no? I és important en algun punt tornar en el centre i ser conscient que no deixar-te emportar per aquesta toxicitat de les xarxes. I qui diu el món dels llibres diu la gastronomia, no sé, 1000 continguts que trobem, inclús temes potser més emocionals de persones que tracten salut mental, no? Vull dir, és trobar l'equilibri, no? També i no perdre la motivació inicial. Exacte, i no perdre l'objectiu, no? Al final, si el teu objectiu és transmetre el teu gust per la literatura o pels llibres o el teu gust per l'escriptura o pel que sigui, que realment sigui aquest el centre, que el centre no sigui agradar als altres perquè et perds tu completament, no? Sí, però és difícil, aquesta pressió. És complicat, perquè te l'imposen directament. Sí, i és això, tot i ser-ne conscient i voler sortir d'allà, alguna cosa t'acaba estirant, no? Però bé, això es treballa també i intentes al final intentarem no fer-ho tant. Exacte. I també ho vèiem una mica relacionat amb l'esport, transmès a la pandèmia sobretot, vull dir, qui no ha sigut el que inicialment el dia 2 de pandèmia ha xutat un rotllo de paper de vàter, s'ha gravat, no ho sé, fent aquell concepte que dèiem, això què és? Com un hit, un Tabata, que nosaltres ens vam quedar amb la batuca inicial dels 2000, vull dir, no ho sé, de cop tothom és runner, és tot només només de cara cap a fora, perquè no calia gravar-ho tampoc. Esclar, era la necessitat de mostrar que tu estàs fent 20 abdominals diaris, i bueno, 20 són pocs, no? Segurament, però bé, és una mica això. És que el challenge era anar sumant. Exacte, anar sumant, és això cada vegada més, no? Completament. Llavors, molt poca gent ho feia per gust, perquè a ningú li agradava entre quatre parets fer quatre coses, ja t'havies de moure, vull dir, ja ho enteníem això. Però dins d'això, ja hi deixaven entreveure una miqueta aquest pulsim d'acceptació narcisista quasi, que era al final molt complicat de gestionar. Quan ens van deixar sortir tothom corria. Sí, és la figura del runner que dius tu. Exacte. I realment et preguntes, això realment ho fèiem, perquè crec que tots vam caure en això també, per salut mental, perquè vols, per mostrar, no sé, realment, per què fa ioga la gent ara, no? Sembla que és una cosa que s'ha posat de moda, o la gent va començar a fer pàdel fa uns anys. Bé, són coses socials, modes, que ens estiren, no? Sí, que de fet comentàvem que hi ha gent que s'ha adherit inicialment a aquesta moda de vaig a provar i s'hi ha quedat i superbé. Ah, sí, i tant. I no hi ha, vull dir, tenim amigues que s'hi han adherit i és com he trobat el meu centre i perfecte. El problema és si no et preguntes cap a on va dirigit aquesta motivació, si és la cara als altres o realment perquè tens un benefici mental, físic o el que sigui, no? Però el problema és aquest, no ubicar l'objectiu. I, bueno, entorn a aquests cànons, aquests exemples de la vida diària, que segur que ens en deixem un piló. Això podria durar... Exacte, però no és el cas, per sort, no? Llavors, en definitiva, jo crec que fent un recull de tot és donar-li la volta i preguntar-nos entorn a per què fem les coses, no? Si es fas per tu, ok, perfecte, enhorabona, felicitats perquè ho has aconseguit, i si et revises i veus que no ho has fet per tu, doncs això, seu, planta i consciència i dir, escolta'm, doncs poder no haig de perdre el temps en això, potser l'haig de perdre en una altra cosa, perquè em ve de gust perdre en una altra cosa, sigui lectura,
sigui esport, sigui xarxa, sigui el que sigui, però en allò que hi dediquis temps no ho facis pels altres, sinó ho facis per tu. I no està malament perquè nosaltres també ho fem. És algo que... Sí, no ens sentim culpables tampoc per... Exacte, i ho hem dit al principi, no venim a donar lliçons, tampoc. Això ens passa tota l'estona a nosaltres. Vull dir, ens fem àudios de 5 minuts en mode podcast dient, Núria, em passa això, crec que he actuat sense pensar-hi, què creus? I és veritat, ens hi trobem, i és algo que s'hi ha de treballar contínuament, perquè si no, no arribaríem a cap final positiu per nosaltres, no? I està bé compartir-ho, no? A vegades és la manera de, quan verbalitzes les coses, ostres, m'està passant això, crec que estic entrant en un espiral que no em va bé, no? Exacte. I et troba gent, no? Ostres, és que a mi també em passa, no? Per això deia això de no sentir-te culpable per, de cop, veure que estàs mostrant més de tu del que realment ets. Bé, no ets, no? Tots som molt, no? Ja m'enteneu el que vull dir, no? Completament, parleu en veu alta, sisplau. Exacte. Que quan es parla en veu alta se li posa cara a les paraules. Sí. I, Núria, oi que em deixes per acabar una mica a fer... Jo escombro sempre cap a casa amb els llibres, i justament en aquest llibre d'en Sebastià hi ha un fragment molt interessant, curtet, que m'agradaria llegir-vos-el una mica com a resum del que hem estat parlant avui. Exacte. Veureu que està enfocat realment en el tema dels llibres, no? Perquè és el que tracta ell aquí, però podeu substituir el verb llegir per un altre, podeu substituir la paraula llibre per un altre objecte, i crec que us pot servir. Crec que... Sí, és molt explícit. Sí, és molt explícit, no? Per resumir una mica tot això que hem anat dient. Va, no m'enrotllo més i el llegeixo. Diu, llegeix doncs el que et doni la gana. Llegeix encara que algú et digui que el que tens a les mans no és bo, que estàs equivocat. La gent que pensa que pots estar equivocat quan llegeixes és la que es pensa que la vida és un problema i que s'ha de resoldre. No en facis cas. No deixis que et desdibuixin amb el seu gest acusador. Tu llegeix, divaga, explora, tasta, critica, jutja-ho tu mateix. Fes dels llibres la pantalla on projectar altres maneres de viure sense que ningú no interfereixi entre tu i les teves decisions. És que és concret, Sí, la veritat és que nois, llegiu. I si no voleu llegir, no llegiu. I si voleu llegir el que us vulgui donar la gana, no hi poseu fundes als llibres perquè no us ho vegin. Exacte. Llegiu sense vergonya, perquè si no, no té cap tipus de sentit als ulls dels altres. No? Sí. Et sembla que ho deixem aquí? I tant, jo crec que hem parlat de moltes coses interessants, sí, i que ara s'ha de digerir. Que tothom, doncs, a casa faci les seves reflexions i, evidentment, esperem que us agradi. Esperem que us agradi, exacte. I ens veiem a la propera. Moltes gràcies.